Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres, en directe, obrim la segona part del Bon Dia Tarragona. Temps per l'entrevista avui per parlar de temes socials, per parlar dels col·lectius més vulnerables de la ciutat de Tarragona, amb Joan Aregio, el director general adjunt de la xarxa Santa Tecla i gerent de l'àrea social d'aquesta institució, d'aquesta empresa realment important a la ciutat. Senyor Aregio, molt bon dia. Hola, molt bon dia. L'àrea social, precisament, ha agafat un pes importantíssim en els darrers anys a la xarxa social i sanitària de Santa Tecla. Respon a una decisió estratègica perquè anar sumant fundacions com, per exemple, l'Estela, la Muntanyeta, en els darrers anys. Sí, forma part, primer, d'una necessitat, però després també d'una certa reflexió en quant a que el sector sanitari és un sector, diríem, molt consolidat, en general, que vol dir que el seu mapa és força complet arreu de Catalunya. En canvi, l'àmbit social és un àmbit encara en construcció i és un àmbit en què les possibilitats que es tenen de servei, sobretot de servei, que és el que a nosaltres ens interessa, són molt importants. Sempre amb la nostra visió de que les persones no es poden mirar, diríem, a trossos. La persona és una de sola i a vegades sobre la mateixa persona conflueixen problemàtiques sanitàries i problemàtiques socials, que vol dir que una organització com la nostra pot créixer en l'àmbit social perquè al final segueix tenint una visió molt integradora de totes les coses. La Muntanyeta, Fundació Estela, Casa Sant Josep, ara anirem parlant d'aquestes institucions, d'aquestes fundacions. A números rodons, a quanta gent calcula que tenen i quants professionals de la xarxa Santa Tecla estan dedicats en aquest àmbit social? Home, doncs en l'àmbit social en aquests moments fàcilment poden haver-hi el tombant d'entre 800 i 1.000 persones. I en quant al nivell d'atenció, doncs en aquests moments també podem parlar del tombant d'unes 500 persones ateses en diferents àmbits. Ara parlem precisament d'aquests àmbits. Comencem, per exemple, per la incorporació més recent que ha estat la de la Muntanyeta. En fi, una institució que no necessita presentació a Tarragona perquè té una trajectòria i un prestigi al darrere important. Des del novembre del 2020, fa poc més d'un any, queda sota el paraigües de la xarxa Santa Tecla. Què hi han pogut fer o què hi han fet durant aquest any i escaig? Bé, aquest any, que ha sigut un any complex, pel tema Covid, per tots plegats, hem pogut fer diferents coses. La primera, ordenar, que era molt important, el projecte de la nova residència de Bonavista. Ordenar vol dir refer el projecte, parlar amb totes les administracions implicades i en aquests moments, per entendre'ns, des del nostre punt de vista, de manera molt clara i crec que amb molta sensibilitat per part de les administracions que participen, la Generalitat, evidentment, i a l'Ajuntament de Tarragona, creiem que estem molt ben orientats com perquè en el marc d'aquesta finestra d'oportunitat que són els fons Next Generation, la Muntanyeta creiem que està la primera de les necessitats, fins i tot l'altre dia que va venir la consellera de Drets Socials a inaugurar la llar residència d'Estela, vam tenir prèviament una reunió interna d'aproximadament una hora bona en què aquest va ser un dels projectes centrals que se li va presentar. Ells sembla ser que obriran termini per presentar les sol·licituds en breu, que vol dir poder abans que s'acabi aquest mes, primera quinzena d'abril, i aquest és un dels que, per entendre'ns, està molt ben posat. Per tant, això és una cosa. Ha parlat de refer del projecte, perdoni. Què vol dir? Que hi havia elements del projecte que s'havien de retocar i es va fer, a més, d'acord amb els tècnics de la Generalitat. Diríem que es havia avançat molt en el projecte, però a vegades no sempre seguia la línia, diríem, que marcava l'original projecte d'execució, sinó que estaven fent, reformes o visions diferents, i al final s'ha tancat un projecte, s'ha tancat un pressupost, i això està fet. Què més s'ha fet? Home, s'han fet accions d'urgència a la Muntanyeta actual. Per exemple, s'ha refet tota la teulada de la Muntanyeta actual, tenia problemes de filtracions d'aigua, tot això s'ha fet. S'ha avançat cap a la regularització administrativa de tot plegat perquè
qui era el titular de tots els convenis i concerts amb la Generalitat de Catalunya era l'Associació de Pares de Paràlisi Cerebral. Evidentment, això ha de passar a la Fundació La Muntanyeta, que és la titular del patrimoni. Això, administrativament, com es pot imaginar molt vostè, complexa, no? És molt complexa i en temps de pandèmia més complexa, perquè bé, doncs la gent ha estat a casa seva treballant, bé, ha sigut molt complexa, però en aquests moments la Fundació ja està acreditada com a entitat prestadora de serveis socials i ja està demanada, diríem, el que els diferents convenis i concerts passin de l'Associació de Pares a la pròpia Fundació. I a partir de l'1 de març es van subrogar ja a la Fundació els treballadors, tant del taller ocupacional com de la residència. Queda encara l'escola, perquè l'escola tot això no es podrà fer fins que acabi el curs escolar d'enguany. Per tant, la nostra idea és, creiem que siguent moderadament optimista, a finals d'any, en el cas de la Muntanyeta, ens podem trobar en un escenari en què la Fundació ja sigui de dret la titular de tot el servei i a la vegada, diríem, tinguem ja ben posicionat la situació de l'edifici de Bonavista. I a Bonavista, per aclarir-ho als oients, a les persones que ens estan veient, què hi anirà i quin cost? Una residència de 60 places de persones amb discapacitat, que per l'altre costat, diríem, en el nostre entorn falta fa, i aproximadament doncs el pressupost final es mourà entre els 11 o 12 milions d'euros, dels que ja n'hi han, diríem, aportats per la pròpia entitat, aproximadament entre 6 i 7. Per tant, estaríem parlant de que els fons Next Generation cobreixin la resta. I entenc de les seves paraules anteriors també que això es presentarà aviat a una d'aquestes a la primera que surt, sí. I la resolució també hauria de ser durant aquest any, se suposa, sí, perquè, no? Sí, perquè interessa, com sempre passa amb els temes europeus, interessa que els projectes siguin executables, diríem, amb rapidesa, i per tant, aquest és un projecte absolutament madur. Entre altres coses perquè ja té una llicència d'obres, és a dir, ja té una llicència d'obres de quan es va començar. Per tant, s'han de fer ajustos, que són els del nou projecte executiu, però creiem que és un projecte executable ràpidament si tenim els fons. I a partir de tenir els diners, quan calculen que podria durada d'obres? Aquestes coses sempre són una miqueta... Sí. Sé que tenen interès. Ho fem molts periodistes. Sé que tenen interès per vostès. I és difícil però, de respondre. Però, perquè ens entenguem, home, jo crec que entre un any i mig i dos seria perfectament possible. Mm-hmm. Com dèiem, la Fundació La Muntanyeta és l'última incorporació en el paraigua de la xarxa Santa Tecla des de novembre del 2020. Atén persones amb discapacitat, amb paràlisi cerebral. També en l'àmbit de la discapacitat, vostès des del 2013 tenen l'Empara, o gestionen, millor dit, la Fundació Estela. Ara fa pocs dies es va inaugurar una nova llar residència, a més al centre de la ciutat, que no sé si aquesta també és una decisió, entre cometes, estratègica, és sí, a dir, sí, de que aquestes sí, persones sí, no estiguin fora del nucli urbà, sinó que estiguin a la Rambla Vella. Clarament, és a dir, la diferència entre una llar residència i una residència, que és el que es farà a Bonavista, és precisament aquest, és la tipologia de persones. Estem parlant de persones que cada dia la majoria van a treballar al taller ocupacional. Vull dir que són persones que tenen capacitat de tindre un cert grau d'autonomia. I bé, doncs home, estar al mig de la ciutat, a la Rambla Vella, és magnífic pels usuaris, és realment magnífic. Mm-hmm. 24 places sí, públiques. Sí, sí. En la Fundació Estela, altres projectes o altres coses que s'hagin engegat darrerament o que tinguin previsió de fer-ho? Home, per ser una entitat social, fer una nova... Dos llars residències ja és bastant, eh? M'estaria que de moment... Que ja han quedat... De moment, no, home, però ara, per exemple, s'alliberarà a l'edifici de la residència actual, que està dins el complex de les Escola d'Educació Especial, bueno, evidentment entrarà dins de tot això, llavors pensar com millorem l'ús d'aquest edifici, que ja no serà residència. També vull destacar que del seu moment, d'Estela des de que va entrar fins ara, una de les coses que també es va fer, que crec que va ser important, i si segurament els més antics recorden que Estela tenia també una nau a darrere d'Estela, que en deia la nau de la Loste, ara estaria darrere
de la Creu Roja actual, que era on tenia el taller ocupacional. Tot el taller ocupacional es va passar al polígon Riu Clar en una nau industrial nova. Vull dir que des de que està a Santa Tecla, déu-n'hi-do les coses que s'han anat fent, però clar, s'han de pair totes. En l'àmbit de, quan es parla de l'àmbit de la discapacitat, es parla molt de la integració d'aquestes persones, també, i molt de la inserció laboral. De fet, vostès també gestionen un centre especial de treball, em sembla que li diuen així, sí. Tot i que és un nom poc molt administratiu, bueno, però és aquest el nom. És la seva definició administrativa, exacte. Sí. Quines funcions juga? I també, clar, aquí ja tenen persones, m'imagino, de diferents centres? Sí, però també dels nostres, i és una bugaderia industrial. És a dir, és el centre especial és una bugaderia industrial que fa tota la neteja de tota la roba plana, de tota l'organització, que vol dir dels hospitals, de les residències de gent gran, de les residències d'Estela, de les residències... És a dir, tot es fa des d'una bugaderia industrial que és un centre de treball propi. Que està als Pallaresos. Que està als Pallaresos. I que, d'alguna manera, dona resposta a algunes necessitats laborals d'aquestes persones. També. Algunes. També. Mm-hmm. Mm-hmm. Però el tema de la inserció laboral continua sent També tenim persones que estan treballant a la residència de Ponent, per exemple, en alguns àmbits, i que són persones amb discapacitat, i que són també persones, diríem, que estan en el nostre entorn dels nostres equipaments. Vull dir que de mica en mica també nosaltres, evidentment, si tenim oportunitat, també hi posem persones amb algun grau de discapacitat, perquè creiem, evidentment, creiem fermament en la integració, perquè per altre costat és una de les millors maneres de normalitzar la vida d'una persona que, insisteixo, que si no és absolutament dependent, això l'ajuda moltíssim en el seu dia a dia. Mm-hmm. En aquest repàs per les institucions o les fundacions que gestiona la xarxa Santa Tecla en l'àmbit social, tenim també una altra de ben coneguda, i, en fi, per la seva trajectòria, que és la Fundació Casa Sant Josep. Ara aviat farà 5 anys que van estrenar les instal·lacions del carrer Estanislau Figueres, després també de la ubicació emblemàtica, no?, que havia tingut la casa Sant Josep. Satisfets del funcionament de sí, la casa com a tal? Molt, molt. També tornem al mateix, no? És una casa al mig de la ciutat, l'antic edifici aquell d'aigua de l'aigua del Carme. Uh-huh. Molt satisfets, evidentment, de la feina que fem a nivell dels 4 CRAES que tenim, són els centres residencials per menors, però també molt satisfets de la feina que fem, que portem tota la província de Tarragona en quant al tema de les adopcions, la valoració de famílies, etc, etc. També pisos per extutelats, vull dir que un pis que tenim que en el seu moment vam fer de menes, per entendre'ns, en el moment en què tot això estava molt, molt més a l'opinió pública que ho està ara, però seguim tenint un pis per menors no acompanyats. Bé, doncs també és una entitat de les que també en el seu moment, quan va entrar en el paraigües de la xarxa, es va fer una inversió molt important, molt, molt important, que és la de Estanislau Figueres. Al centre d'Estanislau Figueres, sí, hi ha menors d'edat sota tutela, sí, de la Generalitat. Sí. Quants n'hi ha, aproximadament? Pues miri, 36, si no recordo malament. 36. Aleshores, aquests nois, quan són ja majors d'edat, poden fer la seva vida, però vostès gestionen algun pis, sí, no? Sí, 3 pisos. 3 pisos. Sí, amb 10 persones, sí. Uh-huh. I quina funció fan aquests pisos? Bueno, i quina funció fa aquí la xarxa? O aquí la xarxa ja es desvincula? No, els pisos els tenim fins als 21 anys i una miqueta més, amb l'intent, evidentment, de generar els 18 anys, encara a vegades, en funció de l'edat que han arribat en el centre, pot arribar a ser una mica just, però en funció de que aquestes persones tinguin capacitat d'integració i d'autonomia el més ràpid possible. Uh-huh. I vostès també gestionen adopcions i acolliments familiars? Sí. Com funciona aquesta... Perquè les adopcions sí que és segurament una figura més coneguda. En valoració bàsicament de les famílies. Vostès, no?, s'encarreguen de gestionar, sí, la valoració, sí, sí, de les famílies. Sí, sí, sí. I el tema dels acolliments, que són períodes, sí, també, concrets? També, i del seguiment i de l'acompanyament. Aquí sí, els hi falten famílies? Bueno, en aquests moments, ara fa uns dies, hi ha hagut una explosió de famílies acollidores, sobretot pel tema dels menors no acompanyats d'Ucraïna. Mm-hmm. Ara hi ha moltes, però vaja, nosaltres tenim unes famílies, algunes d'elles molt consolidades,
que amb les que, diríem, hi ha molt bona relació, funciona i funciona molt bé. Però tenen en aquests moments algun menor no acompanyat que hagi arribat d'Ucraïna? No, encara no. Mm-hmm. Però ja tenim famílies que s'han ofert. Ja. Tot això pel que fa als infants també més vulnerables, infants i adolescents, que estan gestionats sota el paraigua de la Fundació Casa Sant Josep fins als 18 anys. I un altre col·lectiu molt vulnerable, especialment afectat per la pandèmia dels darrers anys, és la gent gran. En aquest sentit, vostès també gestionen diferents residències de gent gran, la de Llevant, la de Ponent. Ara que ha passat just 2 anys de la pandèmia, quin balanç en fan des de la xarxa Santa Tecla, tenint en compte la forta mortandat que hi ha hagut en aquest col·lectiu, l'impacte psicològic, en fi, quin balanç en fan? Jo diria que el balanç que anem de fer és que, sobretot en l'àmbit residencial, en general, estem davant d'un nou paradigma, en el sentit de que el model de residències molt grans no té per què estar obligatòriament en crisi si aquestes residències són contemplades com a unitats de convivència petites. És a dir, el canvi, la transformació que s'ha fet, diríem, en la manera de treballar ha sigut enorme. No hi ha només pels protocols, que molts d'ells es quedaran, per entendre'ns, sinó, sobretot, a l'hora de dir això no és una residència de 100 places. Són 4 de 25, estic fent números així, sense ser exacte. És a dir, per què? Perquè això permet, sobretot en casos com el que ha passat, o que podrien haver-hi d'altres qüestions, controlar molt bé l'entorn, diríem, vulnerable. No pot ser vulnerable al 100% d'un espai. I això ha servit, doncs, per segmentar molt les residències, però segmentar-les fins i tot en dir, escolta, és que hi ha un grup que fa una vida i l'altre grup fa una altra vida i l'altre grup fa una altra vida, que vol dir que pràcticament es creuen molt, molt poc en l'entorn, fins i tot a l'hora de menjar, etcètera, etcètera, i de deambular. Jo crec que aquest ha sigut un element que ha sigut molt, molt important. I, evidentment, en el cas nostre, un element que sí que tenia molta feblesa, que era que teníem una residència, que era la de Llevant, en un entorn que era molt sanitaritzat, per entendre'ns. Aquí, com saben vostès, doncs, la decisió va ser com a molt dràstica, dir, no, traiem la residència i ens n'anem provisionalment a un hotel. Sí, vam tancar un hotel i vam estar allí, i la veritat és que va sortir molt bé, no? Jo crec que se n'ha après molt del que ha passat, i evidentment, clar, això ha tingut un peatge molt gros, no? Peatge, evidentment, perquè han mort persones, i també peatge pels professionals, que no voldria deixar de dir-ho. És a dir, aquí els professionals que han estat en tot això, en general, en l'àmbit sanitari, en l'àmbit social, són persones que han patit molt, també, i que porten 2 anys que això ha generat també un estrès, pensem que ja ho genera per nosaltres, vull dir, pels ciutadans. Doncs imagini's per les persones que cada dia han conviscut cara a cara amb una situació que els primers mesos era, fins i tot, diríem, d'una certa desconeixement de què s'havia de fer, i que tot anava una mica... Jo crec que aquesta, sobretot aquesta, vull dir, el anar convertint les coses, per grans que sigui l'espai, en unitats de convivència, i sobretot també un element que jo crec que ha vingut absolutament i que ja també és inamovible, és que no es pot contemplar aquests espais sense un suport sanitari molt important. Nosaltres això, per entendre'ns, ja forma part de l'ADN de la casa, perquè ho tenim tot integrat, però
es fa molt important, diríem, aquesta necessitat també de contemplar total i absolutament el tema sanitari. Vull dir que des d'aquest punt de vista jo crec que han aparegut elements que jo crec que milloraran molt el servei a futur. Però precisament ja el fil del que diu, a partir de les lliçons apreses d'aquests 2 anys de pandèmia, han començat a fer algun canvi o preveuen fer alguns canvis interns en la manera de fer, en la manera de treballar? No, ja s'han fet i continuen, en aquests moments que diríem que la situació està més calmada. Per dir-ho així. Sí, són elements que ja han quedat i ja estan funcionant d'aquesta manera. Preveuen tenir alguna nova residència de gent gran, gestionar alguna nova residència? Bueno, tenim alguna idea, però bueno, hem de ser una mica prudents perquè en aquests moments bueno, també portem un pes d'inversions importants pel moment en què estem, però alguna opció estem treballant. Sí. Li pregunto perquè, a més, durant aquesta crisi sanitària, el govern fins i tot va recórrer vostès per gestionar alguna residència en situació crítica. Sí, però això va ser... Sí, això va ser puntual. Sí, jo perquè jo li preguntava si... No. Nosaltres, el nostre d'allò no és gestionar residències, sinó, en tot cas, créixer en l'àmbit residencial a través d'espais propis. Allò va ser molt puntual, igual que es va recórrer a nosaltres, es va recórrer també a altres entitats que en un moment determinat havien de donar un cop de mà en algun espai, no? I la cartera de serveis socials que vostè gestiona com a gerent de l'àrea social de la xarxa Santa Tecla augmentarà? Tenen previst augmentar amb altres coses, fins i tot incorporant alguna altra fundació? Bé, en aquests moments incorporar una altra fundació, allò, primer hem de pair les que hem incorporat. No, però, per exemple, un àmbit que a nosaltres ens està creixent força és l'assistència a domicili. L'atenció domiciliària està creixent. És veritat que en aquests 2 anys ha crescut també perquè molta gent s'ha refrenat a l'hora d'anar a una residència per tot el que ha passat. Però nosaltres en aquests moments, en tot l'entorn on estem... tenim presència, que bàsicament és el Tarragonès i el Baix Penedès, segurament estem a prop de les 2.000 persones que tenem a casa. I segurament serà una xifra que anirà més. Sí, està anant a més. Ho contemplen, no? Està anant a més, sí. Gent gran, cada cop podem viure més anys, afortunadament. Sí, i que necessito, i que evidentment institucionalitzar ha de ser l'última opció. Vull dir, ha de ser, bé, això és un camí, no? Hi ha un moment que segurament arriba, però ha de ser l'últim estadi del camí, i és molt important que aquesta atenció la puguis rebre, puguis seguir mantenint la teva autonomia, però puguis rebre aquells suports que necessites a casa teva. En això és important destacar que és el propi govern de Catalunya qui tira endavant en aquests moments l'Agència Social i Sanitària Integrada, que un dels seus primers grans reptes és precisament això, integrar serveis socials i sanitaris en l'àmbit de l'atenció de les persones i especialment en l'àmbit de la seva atenció a casa seva. Ara fa 2 anys de l'esclat de la pandèmia, ara fa 1 mes de l'esclat d'una guerra a Ucraïna amb impacte econòmic a nivell mundial. Després d'una cosa a l'altra, i com que tots els serveis es mouen per diners, li faig per acabar una reflexió, li pregunto per una reflexió si els costos econòmics també afectaran a la xarxa i de quina manera poden afectar el seu funcionament, o no afectaran de cap manera els serveis. Afectaran molt econòmicament. Econòmicament. Hem de procurar que el servei... Però no ha d'afectar teòricament en l'atenció a les persones. No, evidentment, això és el darrer. Vaja, això, no, ni el darrer, això no ha de passar, i ni passarà. Però sí que és evident que estem parlant de serveis que estan oberts 365 dies a l'any, els d'ells i 24 hores al dia. Ara, que algú s'imagini que a casa seva està oberta 365 dies a l'any i 24 hores al dia. Només cal que miri el seu rebut de la llum, pensi com seria el seu rebut de la llum. Si això fos així, doncs que imaginis en entorns grans com són les coses. I nosaltres, evidentment, l'any passat doncs vam avançar doncs a Llevant, a l'Hospital del Vendrell, posant plaques, etcètera. És a dir, tot això ja es va fent, però està clar que són serveis que consumeixen molta energia de tot tipus, per exemple, només és per posar un exemple, i això té un cost econòmic molt, molt, molt important. Bé,
esperem que els que governen sàpiguen trobar-hi alguna solució, especialment per tots aquests sectors econòmics que en són molt afectats, i no perquè, diríem, perquè és que perquè són els vasos sanguinis de la societat, és a dir, si el transport, si la sanitat, si totes aquestes coses que són allò el que forma el cos social no flueixen, hi ha un problema gros. Així acabem. Joan Arejo, gerent de l'àrea social de la xarxa social i sanitària Santa Tecla, moltes gràcies per participar aquest matí en aquesta estona, en aquesta entrevista al Bon Dia a Tarragona. Gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a vostès. Avui hem parlat, doncs, de temes socials, hem parlat dels col·lectius més vulnerables de la societat, amb Joan Arejo, el protagonista, el convidat al Bon Dia a Tarragona.